Hola, molt bon dia a tothom. Tingueu una càlida benvinguda. Soc el Pep Bosque, soc el responsable de l'àrea d'assessorament agroalimentari de la unitat de representació i avui aquí a nivell tècnic ens acompanya també la Lluïsa Serrano, la tècnica de l'Observatori del Cooperativisme Agrari de Foment, per fer-vos aquesta jornada, per explicar-vos com són les cooperatives agràries a Catalunya a partir de les dades de l'Observatori del Cooperativisme, de tots els documents que generem a partir de tots aquests documents que generem i, per tant, que tingueu doncs, un retrat de com són les cooperatives. Per què hem fet aquesta jornada? Doncs perquè pensem que és molt important doncs, que les cooperatives, les pròpies cooperatives, coneguin el conjunt, coneguin individualment com estan en relació al conjunt, als seus companys de viatge, perquè les administracions, l'opinió pública, la ciutadania, les universitats, altres membres del cooperativisme en general, doncs, tinguin també coneixement de com és el cooperativisme agrari i puguin veure doncs, la magnitud de tendències per veure una miqueta doncs, l'evolució del sector i, per tant, doncs, per adaptar-los millor a una realitat canviant. Dir-vos que, com implícitament us he dit, doncs és una jornada oberta no només a les cooperatives agràries, sinó al conjunt de la ciutadania i a les organitzacions vinculades i a les administracions vinculades. Dir-vos que aquesta sessió està enregistrada i que, per tant, doncs, després també us la compartirem. També us compartirem la presentació que us compartirem a posteriori i que bueno, volem que hi hagi una certa interacció amb tots vosaltres. Per tant, el que us plantegem és l'opció de que pugueu fer-nos arribar al llarg de la jornada, al llarg de tota la jornada, a l'apartat de preguntes i respostes, que habitualment teniu a la part inferior de les vostres pantalles, doncs preguntes o respostes sobre algun element que considereu que voleu aprofundir i tal. D'acord? I sense més, li demanaria al David Bonvehí, el director general d'Economia Social i Solidària i el Cooperativisme del Departament d'Empresa i Treball, que ens acompanya aquí, si us plau, que ens faci unes petites paraules doncs, de presentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pep, i moltes gràcies a la Federació de Cooperatives Agràries per haver muntat aquest webinar i amb aquest espai de trobada doncs, que crec que és molt positiu i que com a govern hi volíem ser per donar també uns breus missatges cap a tota la gent que hi heu participat i l'heu fet. La importància de les cooperatives agràries no cal remarcar-la a nivell de país. Sou, com sempre en diem, una estructura de país amb tot el que significa, però és important tenir-ne dades i poder-ne fer un tractament. En aquest cas, doncs, també nosaltres, com a Direcció General de Cooperatives i d'Economia Social de la Generalitat, tenim un gran repte, un repte que és fer més visible l'economia social i el cooperativisme, però tenim un altre repte, doncs, que és poder posar dades i poder posar doncs, davant de la ciutadania què és i què significa tota l'economia social i tot el cooperativisme a Catalunya. I aquesta tasca, doncs, encara molts cops encara no es pot portar a terme del tot. No es pot portar a terme per diferents qüestions. Una, perquè el concepte d'economia social i el concepte doncs, més ampli d'empresa social encara és un concepte doncs, que l'estem treballant i ara per primer cop el Parlament de Catalunya aprovarà la llei d'economia social i en aquest sentit doncs, sabrem doncs, amb totes les conseqüències què significa economia social i per tant què pot ser qualificat per economia social, però sí en canvi que està molt clar què és el cooperativisme i què és el cooperativisme agrari. En aquest sentit, doncs, nosaltres ens hagués agradat ja des de fa temps doncs, que la mateixa administració també disposés de canals i pogués disposar doncs, d'unes eines telemàtiques i unes eines informàtiques i digitals que ens permetés a vegades saber doncs, ben bé què significa doncs, tot el que és el cooperativisme i el cooperativisme agrari en particular. Això s'està treballant com a govern i estem a sobre. Ens ha de ser molt útil per poder demostrar què som i també per poder portar polítiques a terme doncs, quines són les dades actuals de l'economia social i del cooperativisme i el cooperativisme agrari en particular i per tant aquesta feina que heu fet aquí doncs s'emmarca en una estratègia conjunta de país que ens hagués agradat fer-la més com a govern però que vosaltres doncs, com a Federació de Cooperatives en aquest sentit hi esteu ajudant i esteu ajudant molt i per tant us volia felicitar i us volia donar les gràcies en aquest sentit. I un últim missatge també que us volia donar és que el cooperativisme agrari doncs, està perfectament estructurat i representat per la Federació de Cooperatives Agràries,
però també volia posar en valor que la Federació de Cooperatives Agràries i la Direcció General doncs, estem treballant també per fer les millors polítiques de cara a les cooperatives agràries del país. En aquest sentit, aquest any, també com heu vist, alguns de vosaltres suposo que heu vist, és que ja es va aprovar la nova ordre dels projectes singulars de la Generalitat. Els projectes singulars, doncs, aquests són aquells projectes que com a Direcció General també donem suport, doncs, i totes les iniciatives del cooperativisme s'hi poden presentar. Hem especificat en aquesta ordre doncs, bases dels projectes singulars doncs, que potenciarem tot allò que també està fet en el món rural. L'Estatut del municipi rural també ens marca doncs, que en aquests territoris rurals doncs, s'hi han de fer polítiques concretes i, per tant, també la nostra línia de cooperativisme doncs, s'emmarca, molts projectes s'emmarcaran en aquests municipis de caire més rural. I un altre aspecte que us volia comentar també és que aquestes polítiques que fa la Generalitat de Catalunya doncs, també s'emmarquen dins el foment i la potenciació de tot el que és la figura de la cooperativa i de la cooperativa agrària en particular i de cada cop més doncs, aquesta funció que també fa la cooperativa agrària, que a vegades no només té activitat agrària, sinó que també és més transversal. En aquest sentit, també dir-vos que la Federació de Cooperatives Agràries i un altre cop amb la Direcció General estem treballant també les formes doncs, que les cooperatives agràries puguin doncs, també fer serveis i potenciar totes aquelles activitats complementàries i en aquest sentit doncs, també els projectes singulars i els projectes doncs, que fem des de la Direcció General d'Economia Social també van per aquesta línia. Per part meva, res més. Reiterar les gràcies per la feina que heu fet i també em quedaré tota la jornada per estar amatent a les vostres dades i gràcies. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies per aquestes paraules. Bueno, doncs és el principi de la jornada. Comencem i comencem explicant-vos, conjuntament amb la Lluïsa Serrano, la tècnica de l'Observatori de Cooperativisme i Foment, us explicarem doncs, aquestes magnituds de l'Observatori 2025 i per fer-ho doncs, us comparteixo una presentació. Vale? En la que d'alguna manera l'hem estructurat en aquestes 6 eixos. Per una banda, doncs, us farem una pinzellada de què és l'Observatori del Cooperativisme Agrari. Després, el cost de tota la jornada doncs, serà doncs, aquestes xifres del 2025. Després us apuntarem algunes novetats que enguany us farem públiques. Us direm algunes coses més que xifres. Us donem algunes pistes si voleu aprofundir en el tema. I per altra banda, doncs, al final, i no és broma, us farem un petit examen per veure doncs, si heu estat atents al llarg de la jornada. Comencem per explicar-vos una miqueta doncs, què és l'Observatori del Cooperativisme Agrari. Doncs, bueno, la federació va tenir el compromís, va tenir la determinació a l'any 2004 de començar a recollir unes enquestes personalitzades al conjunt de cooperatives federades en el marc d'aquest projecte de l'Observatori. I no vull continuar sense agrair a totes les cooperatives federades doncs la dedicació que ens dediquen al llarg de tots aquests anys i cada any a l'hora d'atendre'ns, a l'hora de tenir paciència, a l'hora de facilitar-nos doncs, moltíssima informació que per a nosaltres ens és útil i pensem que si és útil per nosaltres ho ha de ser per a les cooperatives, no? I per això doncs, fem aquestes jornades també per posar en valor doncs, el conjunt del col·lectiu. Aquestes dades, aquestes enquestes, nodreixen doncs, una base de dades pròpia que per tant té un reservori històric doncs, molt extens, molt exhaustiu del conjunt del cooperativisme agrari català i anualment identifiquem doncs, diferents magnituds doncs, més rellevants. Per una banda, bàsicament la finalitat última sempre és que durant aquests 20 anys doncs, disposar d'informació de les pròpies cooperatives, conèixer els seus elements bàsics des d'un punt de vista molt descriptiu, però després també, que és realment on hi ha més valor afegit, identificar tendències, veure amenaces, oportunitats, veure l'evolució del col·lectiu
I sobretot això pensem que és útil doncs, per plantejar instruments de suport a les pròpies administracions o quan nosaltres plantegem doncs, demandes a les pròpies administracions d'una forma proactiva, doncs, també que tinguem elements objectius per fer-ho, com un element de monitoratge del sector i fins i tot d'avaluació de determinades polítiques. Això en el seu dia ens va permetre nodrir una part, no tota, però una part de la diagnosi del Pla Marc del Cooperativisme Agrari, que es va fer a partir de la resolució 671/8 i que van presentar ara ja fa més de 10 anys, el 2014. Al llarg d'aquests anys hem anat elaborant diferents documents, diferents resultats. El primer va ser l'anuari socioeconòmic del cooperativisme agrari de Catalunya, que vam començar a fer-lo el 2008. Aquí hem anat canviant, lògicament, doncs, des d'una imatge doncs, molt bàsica, doncs hem anat intentant millorar i fer més atractiva la seva visualització, hem anat renovant la imatge fins a arribar a la situació actual. Aquest seria l'anuari d'enguany. I des del 2019 el que fem també és el dashboard.cop. El dashboard.cop és un informe més exhaustiu encara d'un seguiment d'un centenar de variables amb un màxim estructurades amb un màxim de 44 taules temàtiques i sobretot ens permet veure l'evolució de cadascuna d'aquestes variables en una sèrie de 6 anys. Això el que ens permet també amb un esquema de semàfors dins d'aquest informe ens permet sobretot entendre les tendències, o sigui, no només quedar-nos en una visió descriptiva, sinó també entendre els perquès doncs, d'aquestes realitats. I després, des de l'any 2023, el que fem és un seguit d'infografies generals que, en el fons, el que intenten és traduir d'una forma gràfica les principals magnituds del cooperativisme agrari d'una forma complementària al que podrien ser l'anuari i el dashboard per fer-ho d'una forma doncs, més atractiva de les principals magnituds. I ara sí, doncs ara ja abordaríem una miqueta les xifres. I per fer-ho, com ho fem? Doncs ho fem a partir d'aquests 15 grans àmbits, 15 grans preguntes temàtiques que ens permeten desgranar una miqueta els principals elements del cooperativisme agrari d'aquest últim observatori. Bueno, doncs des de com evoluciona la facturació, com és la distribució territorial de les cooperatives, quin comportament de l'ocupació o les persones sòcies, el paper de les seccions de crèdit. Bueno, aquí veieu un seguit d'elements que anirem abordant progressivament i que d'alguna manera doncs, ens il·lustren d'una forma ben concreta aquesta realitat. Dir-vos a nivell metodològic que les dades són a 31 de desembre del 2024 i a nivell econòmic estem parlant de l'exercici econòmic tancat al 2023. Vale? Això vol dir, per tant, la campanya de comercialització habitualment 22-23 vale? I, per tant, això és el marc temporal doncs, d'aquestes dades. Les dades de les cooperatives en general, en quant a ocupació, en quant a nombre de cooperatives, doncs serien a 31 de desembre del 2024 i la resta serien de l'exercici 23, campanya 22-23. D'acord? Ni nosaltres ni ningú pensem que ho pot fer més ràpid amb l'actual metodologia que implica doncs, unes enquestes personalitzades a cadascuna de les cooperatives i sobretot doncs, que implica fer-la un cop esté l'exercici econòmic tancat. I per tant, pensem que no es pot avançar molt més de lo que ho estem fent actualment. Comencem pel primer, que és veure doncs, com evoluciona la facturació. I, per tant, comencem pel principi, que és per definir doncs, de quin col·lectiu estem parlant. Estem parlant de 185 empreses cooperatives. Sota aquest concepte nosaltres hi encabim, a més de les cooperatives agràries de primer grau i de segon grau, les societats agràries de transformació que tenim federades i després també altres empreses participades majoritàriament per cooperatives que formen part de la federació. I per tant, doncs, estem parlant d'aquest col·lectiu. El primer element
si voleu, és veure una miqueta la distribució d'aquestes 185 cooperatives per dècades de facturació, per dècades de fundació. Des del 1880, des de la dècada de 1880 fins a l'actual, veieu una miqueta la distribució del nombre de cooperatives en funció d'aquesta dècada de fundació. I aquí només us deixo tres titulars. Un, que tenim 5 cooperatives que encara estan en actiu, que van ser fundades abans del 1900, vale? És una referència, penso que rellevant, però no només això, sinó que si fem el còmput de les que a dia d'avui són centenàries, doncs tenim que un 30,8%, gairebé una de cada tres, són centenàries. I gairebé 3 de cada 4, un 73%, tenen més de 50 anys. Què ens diuen aquests tres titulars? Bueno, doncs que estem davant un col·lectiu que és el cooperativisme agrari, amb una gran resiliència, amb una gran tradició a casa nostra i, per descomptat, un gran arrelament al nostre territori. En quant a facturació, doncs quina activitat econòmica generen aquestes cooperatives, aquestes empreses cooperatives? Doncs generen una facturació agregada de 2.320,5 milions d'euros, que és la xifra més alta de la història de l'Observatori, per tant, una xifra rècord i, per tant, doncs, lògicament, doncs, la més alta dels últims 5 anys i un creixement d'uns 42 milions d'euros en relació a la facturació precedent, un 1,8% superior. Si bé és un creixement que, a diferència del que vèiem en l'Observatori del 2024, doncs és un creixement no tan generalitzat ni a nivell territorial ni a nivell sectorial. I què explica una miqueta doncs, aquestes diferències? Doncs, bueno, estem en un exercici econòmic afectat doncs, ja per algunes adversitats. A nivell de producció, és el primer exercici econòmic on hi ha la incidència de la sequera recent. Ara sembla que alguns s'han oblidat de que hem passat sequera i ara podem tornar a consumir aigua sense problemes, segons alguns. Però la realitat és que hem passat uns anys molt durs com a conseqüència de la sequera. I el 2022, 22-23, va ser el primer exercici, no de manera generalitzada, però sí que en algunes produccions, doncs, oli d'oliva, vinya, cereals, fruita seca en secà, que ja van estar afectades per aquesta sequera. Què més va afectar? Doncs, per altra banda, potser queda una miqueta lluny, però és necessari destacar-ho, doncs una gelada històrica a l'abril del 2022 que va afectar fonamentalment la fruita dolça i la fruita seca. I després, a nivell de preus, tenim encara els efectes no tan accentuats com al principi de la guerra d'Ucraïna, però tenim també els efectes d'aquest conflicte bèl·lic en la tensió, en l'abastiment, diguéssim, de matèries primeres que fa que tinguem un escenari, en general, de preus elevats. La guerra d'Ucraïna afecta, lògicament, amb caràcter general, i després hi ha elements sectorials que també condicionen, en alguns casos, un escenari de preus elevats. Una conjuntura, podríem dir, doncs, això va per barris. En arròs, doncs, perquè hi ha un context de falta d'oferta a nivell espanyol i el preu puja. Tindríem l'oli d'oliva, doncs ja és el primer exercici en què el preu comença a tenir preus històrics. I, per tant, al final, aquests 2.320,5 milions d'euros és la mitjana, és el resultat de tots aquests factors. Tots aquests factors que, de forma agregada, doncs, en alguns implica una disminució de volums productius, però que de vegades sí que és compensat per un increment de preus i de vegades no. Per tant, tenim un context evidentment diferent que la campanya precedent i l'element rellevant és aquesta sequera. Per tant, tot aquest escenari desfavorable tenim un creixement de la facturació. Però, com us deia, és important entendre els perquès de les xifres. A nivell d'indicadors, alguns indicadors relacionats amb la facturació, bueno, aquí teniu alguns, alguns els repetirem, els explicarem una miqueta més de detall posteriorment. Aquí només us vull destacar l'indicador de facturació per persona treballadora,
que és superior a 500.000 euros i que és també la xifra més alta doncs, a la història de, de l'observatori. Per tant, és la combinació de les dues coses. I aquí teniu un petit mapa que ens il·lustra una miqueta la distribució territorial, no l'evolució, però sí la distribució territorial de la facturació de les cooperatives. Aquí cada punt és una cooperativa, la mida, el radi d'aquesta circunferència és proporcional a la facturació de la cooperativa en qüestió i el color indica l'orientació productiva principal, que és aquella que aporta més al conjunt de la facturació, tenint en compte que gairebé la immensa majoria de cooperatives doncs, tenen una activitat multisectorial. I per tant aquí veieu una miqueta doncs, una petita imatge, després ho aprofundirem una miqueta més, però una primera imatge perquè veure, doncs, per una banda, la distribució sectorial al llarg del territori i, per altra banda, doncs, la gran diversitat de models empresarials que implícitament ens explica aquesta imatge. I després, evidentment, també les diferències en dimensions empresarials entre sectors productius, que aquí doncs, ja podeu intuir que després anirem aprofundint. Anem a veure una miqueta amb més de detall doncs, aquesta facturació per demarcacions territorials, aquesta facturació a nivell territorial, doncs, com es distribueix. I comencem per les comarques de Lleida. Lleida és la demarcació que més aporta a la facturació global. Un de cada 2 euros del conjunt de les cooperatives agràries de Catalunya el ve doncs, de les cooperatives de Lleida, un 51,5%, tot i que experimenta aquesta demarcació un decreixement en relació a la facturació. Per tant, trenca la dinàmica general, però és lògic si recapitulem en el que us havíem dit, l'efecte doncs, de les gelades i de la sequera doncs, en aquestes produccions. I per tant, això explica una miqueta la disminució. No obstant aquesta disminució, com us dic, doncs Lleida continua sent la demarcació que més aporta al conjunt amb aquests 1.195 milions d'euros. En segon terme es troba les comarques de Barcelona. Podríem pensar que no són comarques molt agràries, però la realitat és que està en segona posició en el rànquing de marcacions territorials, amb un 20,2% sobre la facturació global, i aquí destaquen les comarques d'Osona i sobretot del Bages. Tot i que les que tenen doncs, increments doncs, serien d'altres en aquest període. Després tindríem les comarques de Tarragona, amb un 14,5% sobre el conjunt. Aquí sí que és una demarcació que experimenta un increment de la facturació global, a diferència del que dèiem, per exemple, en el cas de Lleida. En aquest cas és un increment de 15,1 milions d'euros. I les cooperatives més grans es localitzen a la comarca dins d'aquesta demarcació del Baix Camp, amb gairebé la meitat de la facturació global d'aquesta demarcació. En quarta posició tenim les Terres de l'Ebre, amb un 7,3% sobre el total, unes xifres amb aquests 170,3 milions d'euros força estable en relació a l'any passat. I aquí doncs, és el Montsià la comarca que agrupa doncs, el gran pes sobre el conjunt. Podreu veure que aproximadament gairebé doncs, és la meitat de la facturació de la demarcació. I en darrera posició tindríem les cooperatives de Girona, de les comarques de Girona, amb un 6,4% sobre el conjunt, amb 149,6 milions d'euros. Bastant... no hi ha cap comarca que destaqui sobre el conjunt. Vale? I també és una demarcació que en aquest exercici doncs, va experimentar un creixement amb 14,4 milions d'euros en relació al precedent. Aquí, com veieu, no sé si us ho he pogut explicar prou bé, però el que sí que es veu és doncs, que hi ha algunes demarcacions en què no hi ha un creixement
generalitzat o no hi ha un creixement i d'altres sí, a diferència de l'Observatori del 2024, en què allí sí que hi havia un increment generalitzat a nivell sectorial i a nivell territorial. Continuem i li deixo la paraula a la Lluïsa Serrano, que us explicarà doncs, el següent apartat, que és com es distribueix la facturació eh, i l'increment a nivell sectorial. Quan vulguis, Lluïsa. Hola, bon dia. Tal com us ha explicat el Pep, soc Lluïsa Serrano i llavors avui intentarem explicar-vos els diferents indicadors del cooperativisme i començo amb el punt 2, és com es distribueix la facturació a nivell i l'increment a nivell sectorial. En aquesta diapositiva, en aquest punt, el que volem és analitzar l'increment de facturació des de dins dels diferents sectors productius, tant en el seu volum com el seu preu respecte a Catalunya. L'increment de facturació respecte a l'any passat ha estat de 42 milions d'euros. I de tots aquests sectors productius que trobem, el sector que més ha contribuït en aquest increment de la facturació ha sigut el sector de la ramaderia i pinsos amb 44,2 milions. Aquest increment fonamentalment ha sigut per la contribució del sector porcí, per l'increment de preu, tot i que hi ha hagut una disminució de volum. Altres sectors que han contribuït en aquest increment de la facturació trobem el sector de vins i caves, amb una aportació de 18,2 milions d'euros. Aquest increment ha sigut degut a un augment tant de volum com de preu. Seguint del sector d'arròs, que ha contribuït amb aquest increment amb uns 16,2 milions, amb una disminució del volum, però que ha sigut compensat per un augment de preu. I l'últim sector que ha contribuït amb aquest increment ha sigut el sector de la llet i derivats amb 13,1 milions. També hi ha hagut una disminució de volum, però ha sigut compensat per un augment de preu. Aquest increment de facturació ha sigut contrarestat per altres sectors productius que no han afectat de forma favorable, com és el sector de la hortofrutícola i planta viva, el sector d'oli l'oliva i fruita seca i els cultius herbacis i farratges. A nivell genèric podem dir que els sectors que han incrementat un augment de volum i de pes trobem els garrins, boví, aviram, pinsos, mel, vins i caves, horta, planta viva i garrofa. I aquells sectors productius que han tingut un increment de preu respecte a Catalunya trobem que és el porcí, aviram, vins i caves, arròs, llet, horta, planta viva, oli d'oliva, avellana, ametlla, cultius herbacis i farratges. Ara analitzarem quina és la presència de les cooperatives en funció dels sectors productius. Per a fer aquest anàlisi de quina és la presència en els diferents sectors productius hem tingut en compte dues variables. Una, tenint en compte totes les activitats econòmiques que tenen les cooperatives, i la segona classificació en funció de la seva orientació principal productiva. Si tenim en compte totes les activitats que pot tenir una cooperativa, trobem que el sector productiu amb més presència és el sector productiu d'oli d'oliva, oli de taula, amb 91 cooperatives, amb un cert retrocés respecte a l'any passat. El segon sector productiu amb més presències és la fruita seca i garrofa, amb 73 cooperatives, també amb un cert retrocés respecte a l'any passat, i les cooperatives de vi i raïm, en tercer lloc, amb un total de 56 cooperatives, amb un retrocés de 5,1%. El sector productiu que més ha augmentat la seva presència són el sector dels cítrics, com podeu veure que hi ha una presència de 7 cooperatives, però ha augmentat un 16% respecte a l'any anterior, seguides de les cooperatives del sector productiu de l'horta, amb 12 cooperatives que també han augmentat un 9,1. La resta de sectors productius es manté força estable amb la presència de cooperatives. Si analitzem les cooperatives en funció de la seva orientació productiva principal, primer us explicarem què és l'orientació productiva principal. És l'activitat que ha aportat més o ha contribuït més a la facturació global de la cooperativa. Per exemple, si una cooperativa té l'activitat econòmica d'oli, de vins i fruita seca, si l'aportació més important
a la facturació global és l'activitat productiva de l'oli, llavors aquesta cooperativa està classificada en l'orientació productiva principal. Tenint en compte aquests factors, trobem que l'orientació productiva amb més presències de cooperatives són les cooperatives de l'oli d'oliva i fruita seca, amb un total de 60 cooperatives, també amb un cert retrocés respecte a l'any anterior. L'orientació productiva de vins i cava té una presència de 41 cooperatives, també amb un retrocés respecte a l'any passat. I en tercer lloc trobem l'orientació productiva hortofrutícola i planta viva amb una presència de 33 cooperatives. L'orientació productiva que més ha augmentat la seva presència són les orientacions productives d'altres activitats, amb un total de 18 cooperatives. La resta dels sectors es mantenen de força estable la presència de les cooperatives. Si a la vegada fem un anàlisi geogràfic de la situació o de la presència d'aquestes cooperatives a nivell geogràfic, trobem que les cooperatives de l'oli, que són aquests puntets de color groc, es troben d'oli i de fruita seca, que serien representats per aquests puntets de color groc, trobem que bàsicament es troben a les comarques del Baix Camp, Garrigues, Montsià i Baix Ebre. Les cooperatives de vi i caves, que són aquests puntets de color vermell, majoritàriament es troben a la Terra Alta, Priorat, Baix Penedès, Alt Penedès i Conca de Barberà. Els punters de color verd, que són les cooperatives hortofrutícola i planta viva, majoritàriament es troben a les comarques de Segrià i Pla d'Urgell, i les cooperatives de l'arròs, que són els puntets de color lila, es troben a les comarques de Montsià i Baix Ebre. Si analitzem l'altra part de Catalunya, trobem que a les comarques de l'Alt Empordà trobem presència de cooperatives de vins i caves, que són aquests punters de color vermell. Trobem presència de cooperatives en l'orientació productiva de ramaderia i pinsos, com a les comarques d'Osona, Garrotxa, Pla d'Estany, Ripollès i Maresme, que són aquests puntets de color marró. L'orientació productiva de la llet i derivats, que són aquests puntets de color rosa, ens trobem a la zona de l'Alt Empordà, Baix Empordà, Garrotxa, Gironès i Barcelonès. Cultius herbacis, que serien aquests punts de color tarongeta, en les comarques de Girona i Maresme, i l'orientació productiva d'altres activitats que són els de color gris els trobem al Maresme, Baix Oriental i Baix Llobregat. Molt bé, ara abordem una altra de les preguntes, que és veure com evoluciona la concentració empresarial d'aquestes cooperatives i la seva estructura. I per fer-ho, el que fem és mirar un primer indicador, que és la facturació mitjana de les empreses cooperatives. En aquest exercici tenim una facturació d'uns 12 milions d'euros. Hi ha un lleugeríssim retrocés, podríem dir que tenim una xifra estable en relació a l'exercici precedent, però és una xifra superior a la mitjana dels últims anys. I sobretot jo crec que és important aquí veure el que dèiem, les tendències i l'evolució. I això no ho podem fer si no tenim documents com el dashboard que ens permeten tenir aquesta evolució temporal. Us dono només 4 magnituds perquè veieu una miqueta el canvi en aquest indicador, que són, en relació a la facturació mitjana, el 2004 era de 5,2 milions d'euros, el 2008 era de 5,2 al 2004, 5,9 al 2008, 7,1 al 2013, al 2021 10,1 i ara tindríem aquesta xifra de 12 milions d'euros. Per tant, hem doblat la facturació mitjana per empresa cooperativa. I això ho fem d'alguna manera creixent com a col·lectiu. Per què? Doncs el 2004 la facturació agregada era 1.390 milions d'euros, el 2013 1.613 milions d'euros, el 2021 1.953 milions d'euros i ara aquesta xifra que ja hem comentat de 2.320 milions d'euros. Per tant, estem fent un creixement empresarial com a col·lectiu i també ens estem enfortint com a empreses, tenint empreses més sòlides que ens permeten abordar
evidentment, nous reptes. Aquests 12 milions d'euros és una mitjana d'una gran diversitat, com veieu. Ja ho vèiem en aquell primer mapa, on es veia doncs, que clarament les cooperatives de ramaderia i pinsos són les més grans sobre el conjunt, amb una facturació mitjana de 56,2 milions d'euros. Després vindrien les d'arròs, amb 42,1, les de llet, amb 29,5 i així successivament. Les més petites, com veieu, són les dels sectors més mediterranis, oli d'oliva i fruita seca i vins, que tenim facturacions al voltant d'uns 4-5 milions d'euros en el conjunt, de forma mitjana. Una altra forma de veure aquesta concentració, aquesta evolució, és veure, per exemple, un primer rànquing que és si ordenem les cooperatives de manera decreixent en funció de la seva facturació, veure quan representen les, per exemple, 15 primeres cooperatives en termes de facturació, que en aquest cas representen el 63,0%, quan representen les del 25, les primeres 25 cooperatives, el 74,1%, i així successivament. Com veieu, amb les primeres 150 cooperatives ordenades de manera decreixent per facturació, tenim el 99,5% del conjunt. Per tant, tenim la pràctica totalitat de l'activitat econòmica del conjunt. I això, aquests indicadors també, lògicament, si la facturació mitjana creix, doncs aquests indicadors també tendeixen a explicar aquesta concentració al llarg del temps. Sectorialment també ho hem analitzat i ja us avanço que, com passa en els últims anys, el sector més concentrat és el de fruita seca i dins d'aquí ametlla i avellana especialment. I després tenim altres formes també d'analitzar aquesta concentració, de veure una miqueta aquesta distribució empresarial per trams o per llindars de facturació. Aquí teniu els diferents llindars, amb verd el percentatge d'empreses que estan per sota d'un llindar concret i en color ocre, taronja, marró, doncs el percentatge de la facturació que representen. Això ho hem fet per aquests llindars, que us ho il·lustrem aquí, però també per trams i dir-vos que el tram entre 5-10 milions d'euros és el tram que més ha perdut per relatiu, tant en nombre d'empreses com en facturació, seguides dels trams entre 1 i 2 milions d'euros, i que això és compensat per les cooperatives més grans, per les cooperatives de més de 50 milions d'euros, que a nivell de simplificació aquí ho equiparem amb grans empreses per tant, doncs, hi ha una miqueta aquesta polarització en el sentit de que les microempreses, les petites empreses estan perdent pes i d'alguna manera expliquen aquest creixement en la facturació mitjana. Una altra forma de veure-ho és en aquesta il·lustració. Igual que l'any passat, les microempreses, les empreses que facturen igual o menys de 2 milions d'euros no superen el 50% del conjunt d'empreses. Les petites empreses del tram 2-10 milions d'euros continuen perdent per relatiu tant en termes de facturació com en conjunt i, per tant, qui el guanya serien els altres trams, els trams de 10-50 i de grans empreses, que, com us dic, és la simplificació que fem en aquest estudi és a partir del llindar de 50 milions d'euros. Al voltant d'un de cada 3 cooperatives continua sent petita empresa, tot i representar doncs, un 10,5% de la facturació global. I les grans empreses, veieu que, tot i ser doncs, el 5,6% del conjunt, doncs, tenen un pes molt rellevant en la facturació agregada. Ara, en aquest punt, analitzarem la distribució territorial de les cooperatives. Per a fer aquest anàlisi de la distribució territorial hem tingut en compte les cooperatives que estan federades i podem dir que del total de les 43 comarques que trobem a Catalunya
33 tenen presència de cooperativa. Què vol dir? Que 3 de cada 4 comarques hi ha cooperatives agràries, igual que l'any passat i igual que els últims 4 anys, de forma que la distribució territorial de les cooperatives es manté de forma estable. Les comarques que més augment han tingut de cooperatives són les cooperatives, perdó, les comarques que més han augmentat la seva presència de cooperatives són les comarques de Barcelona. Tot i així, les comarques que més presència de cooperatives tenen són les comarques de Lleida, seguides de les de Tarragona. Si analitzem la presència de les comarques de Lleida, trobem que hi ha un total de 58 cooperatives, de les quals estan distribuïdes majoritàriament i de forma global al Segrià, amb 21 cooperatives, a les comarques de les Garrigues amb 18 cooperatives, al Pla d'Urgell amb 9 cooperatives, seguides de les comarques de la Noguera i Urgell amb 3 cooperatives cadascuna, amb les comarques de l'Alt Urgell amb 2 cooperatives, Pallars Sobirà i Pallars Jussà amb la presència d'una cooperativa. A la zona de Tarragona trobem un total de 56 cooperatives, sent la comarca del Baix Camp la que més presència té de cooperatives, amb un total de 16 cooperatives, seguides de la comarca de l'Alt Camp, amb 11 cooperatives, les comarques del Priorat amb 10, seguides del Tarragonès amb 7, Tarragonès 8, Baix Penedès amb 7 i la Conca de Barberà 4. Seguidament, a les zones de les Terres de l'Ebre podem dir que a totes les seves comarques hi ha presència de cooperatives. Hi ha un total de 30 cooperatives distribuïdes per les Terres de l'Ebre, de forma que les comarques del Montsià i Baix Ebre són les que més presència tenen, amb 9 cooperatives cadascunes, seguides de les comarques de la Terra Alta, amb 8 cooperatives, i per últim, les comarques de la Ribera d'Ebre, en la qual trobem 4 cooperatives. A la zona de Barcelona en trobem un total de 25 cooperatives. Majoritàriament les trobem al Maresme, en les quals en trobem 7, seguides del Baix Llobregat i el Penedès i el Bages, en el qual trobem 4 cooperatives. A les comarques d'Osona en trobem 2 cooperatives i en presència d'una cooperativa trobem les comarques de l'Anoia, Garraf, Barcelonès i Vallès Oriental. I per últim, analitzem la presència de les cooperatives segons la seva distribució territorial de les comarques de Girona. A les comarques de Girona en trobem un total de 16 cooperatives. La presència més alta és a les comarques de l'Alt Empordà, en la qual en trobem 7 cooperatives, seguides de les comarques de la Garrotxa, amb 3 cooperatives, al Gironès i el Baix Empordà amb la presència de 2 cooperatives, i seguides del Pla d'Estany i Ripollès, en el qual trobem una cooperativa. Molt bé. A continuació, una altra pregunta és si les cooperatives comercialitzen a preus superiors a la mitjana dels operadors. I per fer-ho el que fem és determinar un indicador, que és el quocient entre la diferència del preu comercialitzat per les cooperatives i el preu comercialitzat pel conjunt d'operadors a Catalunya entre el preu a Catalunya. I per tant veiem en quins sectors i amb quina diferència doncs, el preu comercialitzat és superior a la mitjana d'operadors a Catalunya. Veieu que d'una forma molt gràfica en bona part, en la immensa majoria doncs, de produccions comercialitzades per les cooperatives, el preu és superior a la mitjana dels operadors de Catalunya. Aquí dir-vos, les cooperatives federades, dir-vos que us podem compartir amb vosaltres, no ho fem públic perquè pensem que són unes dades sensibles, però a les cooperatives sí que us podem compartir, en cas d'interès, doncs les dades dels preus mitjans comercialitzats d'aquesta sèrie històrica com un element doncs, per tenir una referència de la vostra situació en relació al conjunt. Continuem especificant quin és el pes del cooperativisme actual
i amb els resultats que obtenim podem dir que el cooperativisme agrari continua sent líder en molts sectors. Els sectors als quals es troben més cooperativitzats són els sectors de l'oli i l'oliva, ametlla de closca, avellana de closca, vi, arròs i garrofa. Altres sectors als quals es tenen una participació molt rellevant trobaríem la fruita de pinyol, fruita de llavor, cultius herbacis, cítrics, llet, paratges i pinsos. I per últim, altres sectors que troben una participació molt més moderada trobem la horta, porcins garrins, boví de car, mel, porcí d'engreix, conill i aviram. Amb aquests resultats podem dir que el pes de la producció final agrària representa un 36,9%, amb un cert retrocés lleuger respecte a l'any anterior. Això s'indica que un de cada 3 euros és generat per cooperatives. Tenint en compte que el pes del cooperativisme agrari encara té més pes en l'activitat agrícola, superant el 50%. Voldrà dir que un de cada 2 euros provenen del cooperativisme, però amb activitat agrícola. L'activitat ramadera supera un 20%, sí que hi ha una certa disminució respecte a l'any anterior, però un augment respecte als últims 4 anys. Quin comportament té l'ocupació? Doncs anem a veure uns indicadors. L'ocupació, doncs, amb 4.000, més de 4.300 persones treballadores en les empreses cooperatives, doncs té un lleuger increment. Per tant, tot i disminuir el nombre d'empreses, doncs hi ha un increment dels treballadors totals, les persones treballadores totals, i això es tradueix doncs, en una mitjana de 23,3 persones treballadores, un 5,5% superior a l'any precedent. Una ocupació que majoritàriament és fixa, gairebé en un 85%, 8 de cada 10 persones treballadores doncs, d'aquesta condició. Un 7,2% d'aquestes persones estan dedicades a les agrobotigues, als punts de venda cooperatiu, i un 4,7% són persones amb discapacitat. Analitzem ara com són les persones sòcies dins de les nostres cooperatives. Trobem que actualment tenim més de 30.000 socis productors dins de les cooperatives, amb un cert retrocés respecte a l'any anterior, però el nombre mitjà de socis per cooperativa hi ha un cert augment respecte a l'any anterior. Això se deu a que hi ha hagut una disminució de cooperatives, però el nombre de socis es mantenen. Si d'aquests socis analitzem una sèrie d'indicadors, trobem que hi ha una certa estabilitat amb els joves menors de 45 anys. En les persones sòcies de cooperatives, tant dones com a jubilades com a productors, hi ha un cert retrocés respecte a l'any anterior. A les persones sòcies col·laboradores també estem amb un cert retrocés respecte a l'any anterior. I un indicador que és força important és el de les persones sòcies productores que aporten el 75% de la producció, en el qual podem observar que hi ha un cert retrocés respecte a l'any anterior. Això s'indica que cada vegada la tendència és que les explotacions agràries es concentrin i es facin més grans. També tindre en compte que les cooperatives actuals tenen un vot ponderat amb un 37,3%. Això s'indica que una de cada 3 cooperatives continua tenint el vot ponderat. Com són els consells rectors d'aquestes cooperatives? Doncs tenim uns 1.500 persones que formen part dels consells rectors de les cooperatives. Disminueix en termes absoluts, però veieu que és un percentatge molt similar a la disminució en el nombre d'empreses que formen part de la federació. Per tant, això el que es tradueix és que el nombre mitjà de persones, membres del consell rector per cooperativa, doncs es manté força estable, en 8,3. Aquí també és important destacar una miqueta l'evolució
perquè hi ha hagut una tendència claríssima. El 2009 el nombre de membres per Consell Rector era 10,3 i ara estem en aquest 8,3. Això es podria explicar per diversos motius, doncs que menys gent potser vol optar a la governança de la cooperativa, pot ser un fet que explica una miqueta la realitat d'efectius que tenim en el sector agrari, però també pot venir pel fet de que bueno, es busqui consells rectors que siguin igualment representatius de la diversitat de l'assemblea de la cooperativa, però que d'alguna manera doncs, potser siguin més àgils, més operatius a l'hora de la presa de decisions de la cooperativa. Uns consells rectors que d'alguna manera no tenen bona nota en quant a pes dels joves dins el Consell Rector. Tenim un 20% de tan sols de joves que formen part d'aquests consells rectors i amb una tendència a la disminució de la seva presència, per tant, un indicador d'alerta, de semàfor vermell. La presència de les dones és minoritària, claríssimament és minoritària dins el Consell Rectors, però té una certa tendència a l'alça i això sí que és un petit brot verd que anem observant any rere any i les persones jubilades són una claríssima minoria dins del Consell Rector i tendeixen a perdre pes en el conjunt. Hem volgut fer un hincapié i un anàlisi més exhaustiu de quin és el paper de les dones dins del cooperativisme i trobem que actualment l'ocupació per dones són de 1.890 persones, que se manté continua amb un decreixent lleugerament en termes relatius, però continua sent pròxim a la paritat. Podeu observar que aquests 1.890 treballadors representen un 43,8% del total de treballadors de les cooperatives. Encara estem per sota del 50%. Si analitzem el nombre de sòcies de les cooperatives, trobem que el número de sòcies representen el 20,9%, amb un cert retrocés respecte a l'últim any i en els últims 4 anys analitzats. Si analitzem el paper de les dones dintre dels equips directius, a gerències, veiem que hi ha una certa estabilitat. Actualment trobem 23 dones dintre dels equips directius, els quals representen el 24,4%. I si analitzem els membres del Consell Rector, com he comentat abans, ens trobem amb un cert augment respecte a l'últim any, encara que només representen el 6,4% de les dones dins dels Consells Rectors. I si analitzem amb el càrrec de presidentes, trobem que hi ha un total de 8 presidentes, que es manté estable, igual que l'any passat, i el qual representa un 4,3%. Tot i que es manté estable de l'últim any, si analitzem anys anteriors, observem que el 2009 hi havia 2 presidentes que representaven el 3,6%, que el 2014 hi havia 3 presidentes, en el qual representaven el 4,3%, el 2020 hi havia 6 presidentes que representaven el 3,8%, per tant, amb aquesta dada podem dir que cada vegada la presència és més evident dins dels consells rectors. Anem a veure quina és l'evolució del comerç exterior i la seva participació en el cooperativisme agrari. Doncs tenim 59 empreses que es dediquen a l'activitat de comerç exterior. Representen, per tant, un 30,6% del conjunt, amb un volum agregat de 207 milions d'euros del volum d'exportació. Per tant, amb una facturació mitjana per empresa de 3,5 milions d'euros, amb un lleuger retrocés, però com veieu, el nombre d'empreses i en valor absolut doncs hi ha uns certs increments. Aquestes empreses que exporten facturen al voltant de 1.150 milions d'euros, de manera que la facturació
de l'exportació representa en aquestes empreses el 18% de la seva facturació. Per tant, sobre la seva facturació representa una part important aquesta activitat de buscar mercats alternatius i buscar doncs, més valor afegit a la seva producció agroalimentària. Sobre el conjunt, sobre la facturació global, doncs, representa al voltant del 9% de la facturació global. On envien les cooperatives la seva producció? Doncs al voltant de 54 països destí. Hi ha un lleuger retrocés, però estem enviant producció a més de 50 països de tot el món. Tot i així, hi ha una gran concentració, 5 destins, que després implícitament els veureu, representen el 69,1% del total. Per tant, tenim una concentració, com passa en altres models empresarials, doncs tenim una exportació doncs, molt concentrada en aquests primers 5 destins. I hi ha una diversificació important de l'activitat, diversificació geogràfica, doncs aquesta internacionalització. Cadascuna de les empreses, en terme mig, factura a 7,5 destins aquesta producció que envia a països tercers i Unió Europea. Per tant, és un indicador doncs, de la capacitat que té de fer front doncs, a diferents mercats i, per tant, és un indicador interessant d'anar veient la seva evolució. Geogràficament, on exportem les cooperatives? Doncs veieu que fonamentalment, com passa en el conjunt de l'agroindústria de Catalunya, més del 75% de la facturació en comerç exterior es destina a Europa Occidental. I en segon terme, i de manera rellevant, destacaria Amèrica del Nord i Central com a destí important, que ha passat al segon en el rànquing, d'acord, de manera destacada. I aquí, fonamentalment, el que veiem és que és, per una banda, perquè l'exportació a Estats Units es recupera i també creix molt el destí de Mèxic entre les cooperatives. Un altre destí, un altre àmbit geogràfic important és Àsia Extrem Orient, que experimenta doncs, un fort creixement i gràcies a creixements de les exportacions a Corea del Sud i a Taiwan. Dins del principal destí, l'Europa Occidental, dir-vos que França i Alemanya representen més de la meitat de la facturació per exportació global, el 53,1%. Aquí sí que veiem enguany un primer indici d'una certa disminució del pes del Regne Unit, molt probablement com a conseqüència del Brexit, i per tant doncs, aquí veieu una miqueta doncs, aquesta evolució. Com participen les cooperatives en la venda minorista? Si analitzem l'àmbit de venda minorista, trobem que hi ha una certa disminució del nombre d'empreses amb un punt de venda relacionat amb la disminució en el nombre de cooperatives. Tot i haver una disminució del nombre de cooperatives amb punts de ventes, hi ha un augment considerat de la facturació en més d'un 13% i també de la facturació mitjana. Les cooperatives que tenen aquest punt de venda minorista, la seva facturació representa el 5% de les seves vendes de cooperativa. I aquesta activitat de venda minorista representa un 2,1% de la facturació total, amb tendència creixent respecte a l'any passat. Dintre dels establiments de punt minorista en trobem que poden haver de dos tipus de vendes. Agrobotiga delicatessen i botigues supermercat. Les agrobotigues delicatessen han tingut un cert retrocés respecte a l'any anterior en contra a l'augment de les botigues i supermercats. Encara que el nombre d'establiments han disminuït, la seva facturació ha tingut un increment força rellevant. Si podeu veure, el total d'establiments minoristes és un total de 133. Això indica que hi ha cooperatives
que tenen les dues activitats i conviuen una amb l'altra. Per això la suma és major que no el nombre de botigues, d'agrobotigues i botigues o supermercats. Si d'aquests punts minoristes analitzem les diferents característiques, observem que la superfície de venda ha augmentat respecte a l'any anterior, que més del 50% del producte que es comercialitza en aquests punts minoristes és producte comercialitzat propi de la mateixa cooperativa, i llavors que es comercialitzen dos altres tipus de productes d'altres cooperatives que representen més del 80%, i també es comercialitza productes alimentaris, també superant el 80%. I ja gairebé estem acabant i us expliquem que també les cooperatives, més enllà de l'activitat estrictament agroalimentària, doncs també participen oferint serveis diversos a les persones sòcies, com podrien ser la formació, la utilització conjunta de maquinària, l'assessorament a les explotacions, oferint veterinària a les persones sòcies, la gestió d'ajuts, la contractació d'assegurances, per tant, serveis cap a les persones sòcies, però també serveis o oportunitats per al conjunt de la ciutadania, com per exemple doncs, visites guiades amb 55 cooperatives que ofereixen doncs, aquest servei, espai de degustació de productes, museus, punts d'informació turística i, per tant, doncs, un ventall ampli doncs, de serveis. I també ofereixen, aquí sí, fonamentalment per a les persones sòcies, la possibilitat de oferir la comercialització conjunta a partir d'una compra col·lectiva i, per tant, doncs, més eficient de determinats inputs, de determinats elements que necessiten les persones sòcies per a la producció. Fonamentalment adobs fitosanitaris, però també doncs, llavors, alimentació animal, lubricants. Dir que una de cada 5 cooperatives 40 cooperatives doncs, ofereixen servei de subministrament al detall de carburants. Per tant, veieu que, a part doncs, de l'activitat estrictament de comercialització conjunta, doncs hi ha una vocació de servei innata en les cooperatives cap a les persones sòcies i cap al conjunt de la ciutadania. I per últim, analitzem com són les cooperatives que ofereixen serveis financers. Per a fer aquesta anàlisi tenim en compte tant les cooperatives que estan federades com les cooperatives no federades. Actualment trobem que hi ha un total de 55 cooperatives en cessió de crèdit, amb un cert retrocés i disminució respecte a l'any anterior i a una tendència clara de amb la tendència clara a anar perdent aquest servei que ofereixen les cooperatives. Encara que hi hagi una disminució d'aquestes cooperatives, que, com hem comentat abans, només hi ha 55 cooperatives que ofereixen els serveis financers, encara hi ha, es pot dir que una de cada 3 cooperatives té cessió de crèdit. Llavors, encara que existeix aquest retrocés, podem observar que en el punt de volum de depòsits hi ha un increment força rellevant del volum de depòsits. Veieu que hi ha un augment de més de 6,3%. D'aquestes 55 cooperatives que tenen cessió de crèdit, ofereixen serveis a 72 municipis, dels quals 29 les cooperatives en cessió de crèdit és l'única entitat que ofereix serveis financers. Si, a més, aquestes cooperatives en cessió de crèdit fem l'anàlisi en la seva distribució geogràfica, en trobem que les cooperatives o les comarques en les quals les cooperatives és l'única entitat que els serveis financers són aquests puntets de color vermell que podríem dir que són les comarques del Priorat, del Segrià, Garrigues i Terra Alta. Molt bé.
Ara us hem explicat una miqueta les grans magnituds, ho hem fet d'una forma molt, penso que exhaustiva, però també molt condensada. Vale? Al voltant menys d'una hora doncs, teniu les principals magnituds, molts titulars, i ara us expliquem algunes novetats que hem abordat enguany. Quines són? Doncs les infografies sectorials. Enguany el que fem públic i hem estat treballant anys enrere, des del 2024, però enguany farem públic el que serien les infografies sectorials. Una infografia per cadascuna de les orientacions productives principals de caràcter agroalimentari, per tant, 7 infografies que ens donen doncs, una imatge de les principals magnituds d'aquesta orientació productiva principal. De cada infografia fem dues versions. Vale? Fem una versió pública, que són la que podeu trobar a la nostra pàgina web, i després una versió interna que compartim entre les cooperatives que incorpora doncs, alguns elements addicionals que pensem que són doncs, més sensibles i que han de quedar doncs, en una esfera doncs, més interna. Per tant, tenim aquestes 7 infografies, una per cada orientació productiva principal, i després, per altra banda, doncs, aquestes dues versions, interna i pública. I aquí tenim diferents indicadors. Nosaltres ara, avui, aquí, només us farem un petit tast, no explicarem les dades de les 7 infografies sectorials, simplement el que us volem és ensenyar doncs, un petit tast d'una infografia perquè veieu una miqueta com s'estructura la informació i picar-vos la curiositat i que pugueu anar a la pàgina web i descarregar-vos les que considereu que són del vostre interès. En el fons el que volem fer és un petit retrat doncs, de les cooperatives d'un sector. Primer tenim un petit encapçalament on ens acaba d'explicar què és això de l'orientació productiva principal. Ho recordem un cop més. Dins d'aquesta classificació de 7 orientacions productives principals en què classifiquem cadascuna de les cooperatives federades, doncs és aquella que aporta més al conjunt de la facturació global, amb independència de que pugui tenir doncs, altres activitats. Per exemple, en aquest cas doncs, serien les de vins i caves. En aquesta orientació productiva principal tenim 41 cooperatives que representen el 22% del total i, com veieu, hi ha, a part d'aquestes 41 que el tenen com a orientació productiva principal, n'hi ha més que participen en el sector de vi i raïm, que són 56 cooperatives. Després teniu una distribució geogràfica, no de les 56, sinó de les 41 que tenen l'orientació productiva principal de vins i caves. Podeu veure on es distribueixen geogràficament. Després podrem veure la facturació agregada d'aquestes cooperatives i la facturació mitjana i la comparació d'aquesta orientació productiva principal en relació amb el conjunt de Catalunya, per veure doncs, si estem parlant doncs, de cooperatives quan contribueixen sobre la facturació global, si són cooperatives més aviat grans o petites en relació amb el conjunt. Podem veure també la participació sobre la producció cooperatives sobre el conjunt de Catalunya. Podem veure, evidentment, l'evolució. Podem comparar els preus mitjans equivalents comercialitzats per les empreses cooperatives en relació amb el conjunt de Catalunya i, per tant, podem veure doncs, aquest indicador. I podem veure també la seva contribució, el seu paper en el comerç exterior, d'acord? Veure, doncs, fonamentalment, si estan més o menys internacionalitzades que la mitjana d'empreses cooperatives de Catalunya i després algun dels indicadors relacionats amb les persones ocupades, amb les persones sòcies, amb indicadors de facturació, doncs els podem veure en valor absolut i després en comparació amb el conjunt de cooperatives de Catalunya. A més, també fem públic doncs, un indicador del grau de concentració sectorial que de manera comparada ens ajuda a il·lustrar una miqueta doncs, aquest grau de concentració si el comparem doncs, entre diferents sectors. Avui només us volíem fer un petit tast d'aquesta novetat per picar-vos la curiositat i que anéssiu a la nostra pàgina web i us poguéssiu descarregar aquelles que considereu oportú. I aquesta novetat doncs,
sorgeix amb la idea d'oferir un retrat que pugui ser interessant per a les cooperatives i per al conjunt de la ciutadania de les cooperatives d'un determinat àmbit sectorial. Us hem explicat moltes xifres, però també hem de dir-vos que les cooperatives, com sabeu, són molt més que xifres, perquè, com sabem, la finalitat principal de les cooperatives és la transformació i comercialització conjunta de la producció de les persones sòcies. Per tant, a diferència de bona part de la resta de l'agroindústria, doncs una cooperativa és una empresa formada per agricultors o ramaders en què aquests no només són els proveïdors de la matèria primera, sinó que participen en les decisions en la governança i ho fan de manera democràtica, perquè el productor agrari participa en l'empresa, n'és el propietari. Sabem que l'objectiu principal de l'empresa, de la cooperativa, doncs, és millorar la rendibilitat de l'explotació de les persones sòcies i, a més de transformar i comercialitzar la seva producció de manera agrupada, i intentar obtenir el millor preu de mercat i fent-ho oferint serveis doncs, de diferent naturalesa. Evidentment, és una forma que permet que aquest valor afegit retorni al propi sector, aquests beneficis concrets retornin clarament a les explotacions adherides i, per tant, nosaltres pensem que són les empreses cooperatives, les que treballen en producció local, en el nostre cas producte català, doncs les millors garants de la venda de circuit curt, de proximitat, de comercialització amb cadenes curtes. Són empreses que creen llocs de treball al territori i per al territori. Són empreses que des de la professionalització de la gestió som exemples de tradició, resiliència, també exemples de molts projectes d'innovació, d'economia circular, de prevenció del malbaratament, de digitalització. Som empreses rellevants en l'àmbit agroalimentari, però, evidentment, la cooperativa no és només agroindústria. És una empresa formada per persones i per a les persones. Les cooperatives contribueixen i aporten valor en la construcció d'un país equilibrat, viu i sostenible. Són empreses sostenibles base de l'economia social, econòmica i ambiental. I el nostre model potencia l'ideari i els objectius generals, per exemple, doncs, de la darrera revisió de la política agrària comunitària a partir de la necessitat de concentrar l'oferta mitjançant organitzacions de productors. Per tant, empreses, per descomptat, però formades per persones i pensades per a les persones. Si en voleu saber més, evidentment podeu aprofundir molt més i fer-ho, per exemple, buscant aquest codi QR o clicant i anant a buscar dins de la web de la Federació, a l'apartat de l'Observatori del Cooperativisme, on tots els documents que hem citat en aquest webinar d'avui, fins al moment, doncs els tindreu a la vostra disposició. I, per tant, us convidem a que tafanegeu en aquest espai si voleu aprofundir en el conjunt. I ara, com us hem promès, només ens faltaria fer-vos un petit examen que simplement vol ser una forma interactiva de fixar alguns conceptes, de, si em permeteu, jugar una miqueta i de veure com entre tots hem après avui una miqueta més de cooperativisme agrari. Per fer-ho, ho farem amb una petita enquesta i permeteu-me que haureu de tenir a mà un mòbil o bé el propi ordinador connectat amb una pàgina alternativa amb un navegador per anar a buscar aquest enllaç que us comparteixo, que tindríeu dues opcions. Anar a la web menti.com i entrar el codi que us indico aquí a l'esquerra
aquest, el 79197085, o bé directament anar a escanejar aquest codi QR de la meva dreta, on podríeu veure directament accedir al qüestionari d'aquest petit examen. Vale? Us deixo uns breus segons perquè aneu entrant a través del codi QR. Aquí podeu participar tots, ponents, eh, eh, evidentment tots els participants, tots els assistents a la jornada. D'acord? Us deixo uns segonets perquè entreu amb el codi QR o bé a través de la pàgina web directament. Un cop entreu a la pàgina web menti.com heu d'entrar aquest codi i directament us apareixerà un, una opció per entrar a aquest qüestionari. Jo també ho faré perquè així es veuré que tot funciona. D'acord. Bueno, pressuposo que segurament potser no tots, però els que heu pogut i voleu participar en aquest joc, doncs ja hi sou. Vale? I la primera pregunta és aquesta. L'anuari socioeconòmic del cooperativisme agrari català s'elabora des de fa més de 40 anys, des de fa més de 20 anys, des de fa més de 15 anys, des de fa més de 10 anys, o no sé què és l'anuari socioeconòmic. Afortunadament no hi ha ningú, penso, que digui l'última opció. Vale? Deixarem un temps perquè voteu i després desvetllarem la resposta correcta. Bueno, anem veient una miqueta els resultats. La resposta correcta és des de fa més de 15 anys. Per tant, no ens hem explicat prou bé, però la majoria pensàveu que fa més anys que estem fent l'observatori. Bueno, bona senyal. La següent pregunta és quan representen les cooperatives centenàries sobre el conjunt? Menys d'un 30%, més d'un 30%, més d'un 50%, més de 75% o no hi ha cooperatives centenàries. Vale? Aneu votant i veiem els resultats, després compartim els resultats.
Bueno, desvetllaré una miqueta les respostes que heu fet. Doncs majoritàriament penseu més d'un 30%, però menys d'un 50%, d'acord? I eh, aquí crec que la resposta no és correcta, el resultat del qüestionari és més d'un 30%. Per tant, majoritàriament sí que heu respost correctament, tot i que el qüestionari doncs, no estigui ben plantejat. Molt significatiu. Disposar de dades és important per la informació, per crear tendències i també per participar en aquestes polítiques econòmiques, empresarials, socials, però també del món rural. I aquí volem ser, i aquí volem participar juntament a les administracions pertinents, no com a únic actor, però sí com un actor estratègic, el món cooperatiu, de desenvolupar polítiques agràries dintre del món rural i en tot aquest món de l'agroalimentació, en aquest món de caire social i en aquesta ruralitat que cada vegada més té més importància. Només una dada. És important aquest euro de cada dos dintre de l'activitat agrària és molt important i que això sigui sota les cooperatives encara ho fa molt més transversal i dintre de l'activitat ramadera un de cada tres, però en una activitat tan estructurada d'una forma dintre de la integració en grans monstres que hi ha operant al sector, pues que les cooperatives reeixisquen, que les cooperatives augmenten de la facturació, pues això també és molt de valorar. I en definitiva, hem de continuar tinguent aquestes dades i el processar-les i l'utilitzar-les. I jo sempre em senten dir el mateix. Tenim el millor equip professional preparat per a utilitzar aquestes dades, que és el més important. Primer per a cercar-les, però després també per a utilitzar-les i posar-les a disposició de les administracions per a fer polítiques conjuntes que afavorisquen el país en tant en quant estratègiques i també en tant en quant puguem solucionar i puguem donar resposta en sectors complicats com és l'agrari, com és el ramader, que ens trobem immersos dintre d'uns canvis estructurals, dintre d'uns canvis climàtics i les últimes o les darreres proves, incendis l'altre dia a la zona de la Segarra, incendis avui ja a la part del Baix Ebre Montsià, i tot això ho anirem fent, ho anirem dintre de la conceptualitat, introduint-nos en el món de la innovació, en el món del canvi energètic i resilient, també dintre d'una economia circular, però utilitzant totes les potes de l'economia circular, buscant aquest valor afegit pels nostres subproductes que els tenim, ho hem de portar a terme i hem de ser capaços, i ho som, de portar-ho a terme. En definitiva, hem de continuar fent aquesta recerca de dades, hem de continuar utilitzant-les i l'hem de continuar posant-les al servei de les administracions pertinents. I també agrair-te, David, que ens hagués escoltat, que hagués participat en aquest webinar. Jo diria per dos motius principals. La un és en tant en quant coneixedor que ets de les cooperatives i del seu entorn, i des d'avui en una posició de govern també ens agrada donar compte d'aquests diners públics que utilitzem en les subvencions que anem demanant, són per això, són per a tindre un país al sector agrari i ramader més resilient, més preparat i per a tindre a disposició aquestes dades i posar-les a disposició del millor govern que hi hagi per a que pugui fer les millors conjuntament, les millors polítiques
agroalimentàries al país i estratègiques. Jo acabo aquí, moltes gràcies a tots i fins a la propera.